dilluns de Setmana Santa, o el dia 26, que és Sant Esteve, de l'any que ve, que també és dilluns, i el dia 1 de maig, que és diumenge, hem acordat, o hem demanat, demanar a la Generalitat que aquests tres dies, com que són dilluns i el dilluns fem mercat, i el dia 1 de maig, que és diumenge, hi ha també el mercat extraordinari, puguem obrir els comerços en l'àmbit d'influència del mercat. Que això és una cosa que fem habitualment i que sabeu que els dilluns els comerços, com que hi ha mercat, doncs la pròpia llei de comerç ja permet obrir. Per tant, serien aquests tres dies. I la segona cosa que demanem és dels 8 festius que marca la Generalitat per llei, sabeu que els municipis podem demanar-ne 2 més, i hem demanat el diumenge 28 de febrer, que serà l'Olot per dos l'any que ve, per tant que el diumenge al matí puguin obrir, i el dia 16 d'octubre, perquè l'any que ve faríem la Fira de Sant Lluc, la farem 15 i 16 al cap de setmana, i per tant que el dia 16 els comerciants puguin també obrir, doncs com hem fet els darrers anys. Això ho hem fet després de parlar amb els comerciants, de parlar amb amb tots els operadors de supermercats que hi ha a la ciutat, i una mica doncs, després d'escoltar i de rebre totes les propostes, el que hem aprovat avui per demanar a la Generalitat seria aquests dos acords.